Hola, bon dia a tothom. Anem a començar l'acte inaugural d'aquest curs. Vull donar-vos la benvinguda, no només a l'alumnat, sinó també al professorat. Aquest any som un munt de gent nova a l'escola, amb tot això de l'estabilització, i vull agrair-vos a tots la vostra presència. Aquest acte és un doble esdeveniment. Per una banda, tanca un cicle per alguns de vosaltres i per l'altra, n'obre un de nou per uns altres. Es tanca per l'alumnat que ja heu acabat. Quan vau arribar a l'escola, vau xuclar tot i més de les aportacions del professorat, vàreu anar consolidant el vostre coneixement, creixent com a persones i com a futurs professionals. Ho vàreu fer i el resultat el veurem tot seguit. El cicle s'obre pels que acabeu d'incorporar-vos als estudis d'art i de disseny. Us volem encoratjar a treballar de valent. Ànims i molta creativitat a l'inici d'aquesta nova etapa. Aprofito per agrair als meus companys professors la feina ben feta que ha servit per assolir aquests resultats. Encetem així avui, de manera institucional, un nou curs. I tant nosaltres, els professors, com vosaltres, futurs professionals, artistes i dissenyadors, encarem amb il·lusió aquest nou repte. Us animo a mantenir aquesta il·lusió i energia durant tot l'any. Moltes gràcies i molt bon curs a tothom. Bon dia a tots, benvinguts a aquest teatre principal. La veritat és que per mi és un honor obrir aquesta inauguració de curs. És un plaer estar aquí amb vosaltres. Una escola que és un orgull per la nostra ciutat. Tots aquells que ompliu avui el teatre us podeu sentir orgullosos de formar part del projecte educatiu que constitueix l'Escola d'Art Pau Gargallo. Viviu aquesta experiència amb totes les ganes, amb tot el sacrifici, amb tota la dedicació possible. Molta sort i molt bon curs. Moltes gràcies. A continuació passarem a la part central de l'acte, on veurem els millors projectes finals de diverses especialitats de l'alumnat que es va graduar el curs passat. Espero que rebeu amb un fort aplaudiment a la Glòria Arrufat, que començarem amb el seu projecte titulat Penso en tu, de tècniques escultòriques. Vaig acabar el grau de tècniques escultòriques amb aquesta escultura. És una escultura pel dol perinatal i gestacional. No és només un projecte final, sinó que és un encàrrec que em va fer l'Ajuntament de Tiana. Parlem de dol perinatal quan ens referim a totes aquelles pèrdues de bebès que tenen lloc durant l'embaràs, el part o dies després del naixement. Al ser un dol silenciat encara és més complicat per les famílies que ho estan passant. Aleshores, des de molts ajuntaments s'estan engegant uns espais on s'hi fa algun monument o s'hi planta un arbre o s'hi fa una escultura. La localització és el cementiri de Tiana. En veure aquesta obra de l'Álvaro Folgorato, del Giuseppe Pennone, i vaig veure reflexada el que podia sentir una persona en haver passat aquesta situació. També havia treballat el kintsugi, que és una tècnica japonesa. La meva escultura té 4 símbols. Hi ha la part de fora, que és l'escorça, i l'interior és el tronc, la part interna, que és la que està trencada. Soldada, en surt aquest ocell que se'n va volant. L'últim símbol és el brot. La maqueta del disseny, aquí l'ocell està fet d'acer inoxidable, el bronze, que és la part aquesta de la cuirassa de l'escorça, i és en fosa, en bronze, i el tronc que és fet en ferro. Aquest encàrrec m'ha ajudat a entendre què pot passar a les famílies quan estan en aquesta situació. Moltes gràcies. Gràcies, Glòria. Passem a un projecte d'il·lustració per part de la Laura Xiva, que es diu Where are the Beatles? Bueno, de antemano, gracias por los futuros minutos que me vais a escuchar. El tema que teníamos en la ilustración era común, era la música, y yo decidí para ello juntar 2 conceptos. Uno de ellos son los Beatles y el otro es la dinámica de libros del estilo de Buscando a Wally, de Martin Hanford, muy inglés. Básicamente un libro interactivo donde mientras recordemos la trayectoria de este grupo, pues tenemos que encontrarlos. Dividí la trayectoria en 13 dibujos, o sea, en 13 páginas, y el primero sería este, que es cuando los Beatles ni siquiera eran todavía los 4 que conocemos. Cuando ya eran los 4 que conocemos, tenemos su primer concierto fuera de Inglaterra, en San Francisco, su primera película, o sea, como que todo va de perla. Pero ¿qué pasa? Que la vida se les hace pues bola, porque la Beatlemanía pues no fue muy amable cuando eres un hombre súper exitoso. Pero, como podéis apreciar, aquí, por ejemplo, mientras dice que sí, que voy a ser una estrella, pues tenemos su último concierto. Tuvieron que parar un poco la fiesta. Y empezaron a grabar en estudio, solo. Sin darse cuenta, marcan huella bastante importante en la música. Y como que la vida siempre les ponía una piedrecilla. En este caso es la muerte de su manager. Tenemos que disimular que la vida no se nos está yendo cuesta abajo, así que vamos a seguir produciendo cosas. Hicieron una película con una banda sonora, no hicieron su viaje a la India, lo pospusieron hasta que, bueno, pues lo hicieron. Y en su retiro espiritual vamos a volver súper inspirados de ahí y nos sumergimos en el hielo submarino. Justamente a partir del viaje de la India, como que se dieron cuenta de que querían cosas diferentes. Pero claro, los chicos
ya no se aguantaban. Entonces, claro, pasan un club cochambroso en Liverpool a tocar en su techo. El tema de la portada al final lo veréis más aquí, que era inspirado en simplemente la manzana. Y en la faja que hice, complementaria a esto, ya como último detalle, había un pequeño QR donde las canciones que aparecen en el libro pues las podías escuchar y ya está. Seguirem amb un treball de recerca de l'Adrián Yélamos que es titula De la novel·la al còmic. Jo vaig fer un treball de recerca per a batxillerat on la meva intenció va ser adaptar una novel·la a un còmic. Vaig fer un que es va titular L'illa del tresor. Llavors, el primer pas va ser fer el guió. Aquesta part és la més important perquè és on està la vida de les nostres històries. Hem de saber com narrar-la i entendre com és el llenguatge del còmic, que és un llenguatge propi i exclusiu d'aquest art. Llavors, els tipus de plans. Una vegada estan els tipus de plan, trobem les transicions. Això em sembla que és una de les parts més pròpies únicament del còmic. L'únic sentit que gaudim de veure és això, la vista. L'storyboard. Una vegada tenim tota la narrativa, podem posar-nos a fer el dibuix i l'entintat. Aquest còmic, per exemple, té unes 30 pàgines. Aquesta és l'obra final, la portada que vaig fer, i us mostraré unes quantes pàgines del principi, que són aquestes. Aquest, per exemple, és una pàgina que no separa les vinyetes. Aquest és una còpia, ho vaig imprimir, vaig fer unes quantes còpies i estic bastant orgullós. Ara veurem un projecte final del cicle superior de modelisme i disseny ceràmic de part de la Núria Tuca, titulat Escucurucuc. Bueno, com m'han presentat, jo vaig acabar al juny el cicle formatiu de modelisme ceràmic. L'objectiu principal d'aquest projecte és la representació de la silueta més característica de l'horitzó de Cadaqués. Escucurucuc és un petit illot de pissarra que emergeix al mig de la badia i és visible des de tot arreu. Així que decideixo crear una peça d'artesania amb un valor artístic que un souvenir comú no pot assolir. La mímesi és el fil argumental del projecte. En aquest cas, el projecte adquireix dos vessants molt diferenciades. Per una banda, l'ús de la tècnica ancestral japonesa de modelat que s'anomena Kurinuki i per altra banda serà l'ús de les noves tecnologies. Això són mostres realitzat amb Kurinuki. O sigui, amb l'ajuda del dron es fan fotografies des de diferents punts de vista i diferents angles. De les imatges 2D, un programa específic et crea una malla 3D. Aquí tenim el resultat de les impressions de la primera maqueta que es van realitzar amb resina. Veus, aquí veieu la planta de la roca, serien les possibles cares de la posterior realització del motlle. I tot això és la part del procés per poder fer el motlle amb guix i del qual obtindrem les còpies. I aquestes són les peces finals de la roca, realitzades amb gres i amb diferents acabats ceràmics, esmalts, i aquí són detalls dels diferents esmalts que vam fer. I com a conclusió, amb aquest projecte queda palès que artesania i noves tecnologies poden anar de la mà. Gràcies. Doncs amb la Núria donem per acabades les exposicions presencials i passarem a projectar un vídeo conjunt on seguirem veient el talent que tenim a l'escola. Ja te n'has oblidat, oi? Ja vaig, mama. Mira que t'ho he dit.
La nostra història tracta sobre un petit animaló que assisteix com qualsevol altre dia a l'escola. En aquesta classe, la mestra demana als alumnes escollir un instrument, el qual es limita a fixar-se en els instruments dels seus amics, que tot i assemblar-li meravellosos, no s'acaben d'adequar als seus gustos. Bé, personalment em fa especial il·lusió presentar la següent conferenciant. Doneu un fort aplaudiment a la Júlia Solans, il·lustradora gràfica, que ens parlarà sobre el disseny i explica història. Bé, jo avui estic aquí a l'Escola Pau Gargallo, que em fa molta il·lusió, de Badalona, per això he portat aquesta samarreta que posa I Love Barcelona. Vull parlar-vos que el disseny no és més que una forma d'explicar històries. Bé, jo em dic Júlia Solans, compagino la il·lustració amb el disseny, la comunicació i l'activisme polític. Aquí us he portat unes feines perquè sempre queda bé. Aquest, Save the Planet, Not the Humans. Després altres projectes que estan molt vinculats al meu activisme polític. També tinc una newsletter que es diu Gatos. A banda d'això, el 2021 vaig començar un projecte, rebre un missatge al meu WhatsApp. Hola Júlia, soc tal, ens agradaria que presentessis un programa. Vam fer 41 programes. Llavors, aquest setembre he començat un nou programa. Aquest es dirà De la cullera a la ciutat, passat de 2 minuts a tenir un programa de 20 minuts. Em podeu aplaudir. La meva història va començar cap allà el 2005, quan després de fracassar estrepitosament a la carrera de Ciències Polítiques, vaig començar a treballar com a taquillera a un cinema venent entrades. Em va fer descobrir que tenia un gran superpoder, perquè podia dibuixar de sobte i a més tenia moltes coses a dir. El que vaig aprendre també és que la il·lustració era una eina que em permetia expressar tot allò que pensava. És el que em va permetre canalitzar tot aquest cabrer que portava. Ara sí que us vull compartir, és un vídeo que per mi és font d'inspiració. Bueno, les vamos a contar una historia. Como verán, no saben, son 8:20 de la mañana y nosotros estamos metidas en este bosque hermosísimo desde ayer a las 2 de la tarde. Però jo la conclusió que trec d'això és això, amb aquesta frase. La pasamos bien, però ja basta. No para repetir. És això, utilitzar tota aquesta força per fer alguna cosa. Per això sempre dic que nosaltres, les persones que ens dediquem a la creativitat, crec que la missió última de qualsevol comunicador és que tenim la capacitat de transformar les coses a través de la nostra feina. Dominem les eines, per tant dominem el discurs i tenim a les nostres mans una poderosíssima arma de transformació social. Hi ha un meme que m'agrada molt. Perdona, Luis, el perro se ha cagado y estaba pasando el rumba y lo ha arrastrado todo por casa. No estoy de humor. Podem veure que és... La meva pregunta és, neteges la rumba? Immediatament quan ha passat això, tot està molt fresc. La llences, dius, mira, viva l'obsolescència programada, o la deixes en repòs una estona, un temps, fins i tot setmanes. Però la conclusió és que el disseny és tot allò que passa després de la caca. És a dir, el disseny transformador és precisament aquell que obre escenaris possibles a realitats que encara no existeixen. Us he posat la frase, és d'un senyor que es diu John Takara. El disseny transformador és precisament aquell que obre escenaris possibles a realitats que encara no existeixen. Perquè sempre pensem que el disseny és aquell gran cotxe, aquell gran logotip, aquell gran escenari, aquella gran campanya, aquell gran llibre. El disseny és una forma de transformar la realitat i per això és tan important i no és una tonteria. Jo sempre defenso que el disseny, a més, és una eina que ens permet explicar històries. Transformar la realitat, doncs, no és més que això, trobar solucions que resolguin problemes. El primer cas és aquesta peça que porta per títol Por el amor de Dios, que és un banc d'església que es transforma en un llit perquè hi pugui dormir la gent sense sostre. És un projecte de Curro Claret. Aquest és un cas que la peça de disseny va acabar cobrint una necessitat que ningú havia previst. Ara estan ja 40 bancs, actius a l'església de Santa Anna de Barcelona. I això és com el disseny transforma la realitat. Després, un altre exemple és el Dieter Rams, que és també un dissenyador industrial, i, per exemple, en aquesta peça d'aquí, aquesta Super 8, va crear un compartiment individual aquí baix que retenia les piles podrides, llavors obries, tornaves a obrir la caixa i tiraves les piles, i podies netejar-ho fàcilment. En contrapartida a tot el que us dic, hi ha aquest senyor que es deia Víctor Papanek que deia això: els dissenyadors són assassins i una espècie perillosa. Tot això ho va dir el 77. Avui en dia el disseny ha permès la producció en cadena de l'assassinat. No hi ha moltes altres professions que siguin més perilloses que el disseny, però possiblement n'hi ha una altra que és igual de perillosa, el disseny publicitari. El disseny publicitari es dedica a convèncer la gent perquè compri coses que no necessita amb diners que no té per impressionar gent que no els importa. Com a dissenyadors i dissenyadores us haureu d'encarar no només els reptes de futur, sinó també el temut concepte
Un concepte és explicar una història. El Bob Gill, la millor manera de validar una idea és comprovant si el client pot comprendre, entusiasmar-se i comprar aquesta idea sense haver-la vist. Jo ara us vull ensenyar un petit fracàs que alhora va ser un èxit d'un projecte que vaig desenvolupar. El fracàs eren unes targetes que celebraven tot allò que no s'ha de celebrar. Us ensenyo uns exemples. Aquesta no eres tú, es tu aliento. Hoy es un día excelente para borrarte de Facebook. No es por ti, idiota, estoy cortando cebollas. O una última, no? Hoy es el dia més feliç de mi vida, por fin te he dado puerta. Llavors, podem dir que era un bon concepte que no connectava amb ningú. Però clar, si no connecta amb ningú, no funciona. I això sí, m'han servit per donar-me moltíssima visibilitat. He decidit que us porto 20 secrets que ningú m'ha demanat sobre com explicar bones històries i triomfar el disseny. Number 1. Busca sorprendre't. Heu d'alimentar la capacitat de sorprendre-us per buscar i trobar l'excepcional entre la multitud. Aprèn dels altres i escolta. Hem de deixar que els altres ens ensenyin coses sense donar per fet que vosaltres ho sabem tot. No? Després, observa, val? Igual que has de sorprendre't, doncs observa, mira, intenta comprendre per què les coses funcionen com funcionen. Després, enfada't. Enfada't si et cal. Les emocions són un motor creatiu. També frustra't. Frustra't, accepta-ho, no passa res, no? Si hi ha coses que no surten, projectes que no et compren, doncs surt a caminar. Després, revisa les necrològiques. Us recomano de debò, cada cop que mori algú, mireu a Wikipedia qui és. Rodeja't de coses que t'agraden i de gent guai. Després, comparteix. El que vull dir és que internet és un lloc ple d'oportunitats i també és un lloc on pots compartir el que tu has après. Llavors, aquí és un projecte, es diu Polla violadora a la liquadora. El tinc en cartró, he fet com el model en cartró, tinc el model en fusta, i després tinc la versió que no es mou, que és aquesta, que és la versió com il·lustrada, que la pots portar així, i gires i posa el mateix. No? Ho podeu trobar a internet. Si voleu fer-vos, poques vegades ha passat, però de tant en tant, alguna manifestació del 8 de març, algú m'envia una foto dient he fet la teva polla liquadora. I jo, vamos! Per tant, difondre, no? Difondre el missatge també és important. Si t'agrada el disseny, ets una mica friqui, però és bonic ser una mica fric. Llegeix coses que no t'agradin i coses avorrides. Després, busca't un hobby. Després, si tens ansietat, manifesta't. Fes exercici, inventa projectes propis, crea't els teus propis briefings, proposa noves idees a necessitats que no existeixen. I aquí us explico una altra. Jo deia, ostres, sempre portem una tote bag a sobre, no? Amb les claus, tal. No molaria que la tote bag al mateix temps fos com un missatge, com una pancarta? I vaig dir, tote bags que es comparteixen amb pancartes. I dius, cállate. Vaig fer una altra que vaig dir, ostres, també podríem fer com una tote bag pancarta que la poguéssim com compartir diverses persones. Llavors portes així com una pancarta, va? Són idees. Jo això m'ha servit per alguna cosa? No. Molt important, no ets el millor ni la millor. Faràs coses molt bé, hi haurà coses que et sortiran bé i d'altres no. Fes coses en grup, crea comunitat, fes coses en col·lectiu. Evidentment, jo us recomano que participeu en moviments socials. He arribat jo fins al punt 17, ens quedat 18, 19, 20. Potser podríem fer una llista col·laborativa. A canvi de la vostra participació tinc regals. Qui pensa que què necessitem per millorar les coses? Aquesta és bona. Portar sempre una llibreta d'idees. Què vols? Una motherfucker. Són molt bones. Super. Vinga, va. On estàs? Ah, merci. Fer cas als nostres somnis. El disseny i la creativitat necessites baixar precisament idees que estan molt amunt i baixar-les. Així que et regalo un gràcies. Es muy sencillo, pero dejar más el móvil te roba tiempo también de pensar. Te voy a dar unas postales, ¿vale? Vale. Tienes un gato y una chica que tiene un orgasmo. Tenim això fet i ja està. Fins aquí. Moltes gràcies. Bona tarda a tots. Ara passem a veure els projectes. Comencem amb el Nil Borrell, d'assistent del producte de gràfica impresa. Us vinc a presentar el meu projecte d'assistent al producte gràfic imprès. En el cas de l'any passat vam treballar a Unoia, que és una marca de temes tabús de la societat. Jo vaig parlar del col·lectiu LGTBIQ+. Començarem per les hipòtesis. Els colors predominaven i era molt més visual. I una vegada ja hem triat la hipòtesi, hem d'aclarar com serà tota la revista. Les tipografies és molt important que seguim un ordre. Per exemple, en el meu cas, vaig agafar una d'Armagòtic, una Anton
i una Montserrat. I ara la part més feixuga, que seria el procés creatiu. Començaré per la portada, on vaig voler representar molt clarament el tema del tabú. Depèn de la secció, té diferents colors, on jo vaig seguir un procés molt esquemàtic, en el qual partim de dalt, que és el referent, apliquem la nostra plantilla d'últim, apliquem les imatges i textos reals de la nostra doble pàgina. Us ensenyo una mica algunes dobles pàgines de la revista, l'apartat blau, aquí per exemple el groc, i per últim també tenim el cartell promocional de la revista i la Tote Bag. Moltes gràcies per haver-me escoltat. Molt bé, ara demanaria també un fort aplaudiment pel Pol Sancho del Grau de Còmic. Vinc a presentar el meu còmic de projecte final, que es diu Shattered by the Rain. Aquest còmic no només va ser pel projecte final, també el vaig enviar a un concurs internacional de Clip Studio per a estudiants, el qual, a més, té una temàtica cada any. Els referents van ser molts, però els dos principals van ser aquests dos. El primer es diu Insomniacs After School, de Makoto Ojiro, i el segon és Look Back, de Tatsuki Fujimoto. El concurs et posava una temàtica que havies de seguir, que era llum i foscor. Jo vaig intentar donar-li la volta i, en comptes de buscar llum i foscor, i la vaig canviar per pluja i dia assolellat. A les escenes que hi ha sol, els personatges estan tristos i quan plou estan contents. El protagonista hi era com una persona que allà on va li segueix la pluja. Aquest és l'esbós que vaig fer del personatge principal, que es diu Fècil. Aquesta és la Dàlia, que és la segona protagonista, i l'Helena, que és la seva germana petita. Jo el que faig és agafo Dina 4 i començo a dibuixar les pàgines en molt petit perquè m'ajuda a composar millor. Faig una foto a cada pàgina i les passo al Clip Studio, sense trama, sense negre i tot amb color blau perquè es vegi millor quan baixi l'opacitat. I aquí està acabat, amb trama, amb més trama de línia, de punt. Després, la portada. Llavors el que vaig fer va ser una primera portada perquè se'm tirava el temps a sobre. Un cop enviat al concurs, venia el projecte final del còmic. I d'aquests vaig escollir un i aquest en definitiu. Si voleu llegir el meu còmic, el teniu a Manga Plus Creators. Ara posaré un petit vídeo de les 3 primeres o 4 primeres pàgines del còmic. Seguim amb el Matías Martínez del cicle d'animació. Soy Matías Daniel Martínez Ramírez y bueno, os voy a contar un poco mi experiencia haciendo mi corto para el proyecto integrado del grado superior de animación. Pero primero vamos a poner el corto. Está dividido en dos partes en la presentación, ¿vale? Primero voy a hablar un poco de todo lo que es la preproducción. Empecé a idear mi idea para el corto el verano pasado o así. Yo escribí de lo que sabía. Lo que sabía era dormir y llegar tarde a clase. De eso me mi corto. Esto es mi corto de verdad. Después, cuando tienes el guión, pues me puse a hacer el storyboard. Habréis notado que en el metro estaban los personajes del videojuego ahí como en el fondo. Al principio, en el primer sueño aparece ese personaje, el Capitán Miyaru, y es como una indicación, deciros de que está como todo el rato soñando. Desde la primera parte hasta que se despierta hasta el final era como un sueño. Y básicamente la protagonista como que intenta evadir todas esas cosas, ella va y igualmente hacia ella, pero que es un sueño. La idea como de la chica salió este dibujo de ella así como un poco relajada y aquí como el diseño más acabado. Después el diseño de la chica, pues está Capitán Miyaru, que es como gordo. La parte de la animática básicamente consistía en agarrar el storyboard y ponerlo en una timeline. Y los puse de una posición más abajo, lo empecé a animar todo por encima. Muy bueno, después está la parte del color y ya está. Gracias. Seguim. La Paula Peris de SDAP. And to Scarlett, to get into the shape of Black Widow, did you have anything special to do in terms of the diet? La cosa és, Black Widow va ser molt més que això, més que el seu cos, la seva dieta o vestuari. El meu tema va ser la cosificació de la dona i col·lateralment la falta de referents ben representats a la societat. Em vaig fixar que la Black Widow portava una vestimenta una mica més provocadora i no era tractada igual que els personatges masculins. SOM és una campanya publicitària institucional dissenyada per la ciutat de Badalona. El que volíem amb aquesta campanya era omplir la ciutat de dones i també dels seus èxits. En aquest cas tenim l'Alexia Putellas com una persona actual, la Benazir
la Junco com aquestes dones totalment oblidades, l'Hermione com fictícia, la Shirley com dona oblidada i la Katia com actual. Tenim que tenir necessàriament una presència a xarxes socials. En aquest cas va ser Instagram. Vam crear una imatge gràfica. La imatge gràfica quedarà així i per acompanyar es necessitava una gamma cromàtica. Serien banderoles, llavors, per exemple, Metro, Pompeu Fabra. També es va crear un tríptic que seria mensual, portant les activitats del mes. Aquí seria l'altra part, amb tota la informació. Moltes gràcies i que es vagi molt bé. Per l'última presencialitat, que serà la Xènia Atset, de projecte i direcció d'obra de decoració. Bona tarda, em dic Xènia Atset i us presentaré el meu treball final, que és una papereria que es diu Nudus. William Turner, un artista romàntic, va dir: només quan no tenim por comencem a crear. Vaig pensar de fer exactament el que feien ells, utilitzar l'art com a mecanisme d'expressió i de connexió amb la nostra persona. Com a objectius de la botiga vaig plantejar els següents. Va dirigit a la població entre preadolescents i joves adults, però com no deixa de ser una papereria, doncs també acull a tota mena de públic que necessiti un material d'oficina. Vull que transmeti que sensació de tribu, és a dir, tothom és acollit aquí, és benvingut, inspiració, motivació. A nivell d'inspiració, doncs, jugar amb contrast entre colors vius i colors neutres. Hi ha dos tipus, self-service o per assessorament. També és molt important, quan entri el client, sàpiga que ell és l'artista, la persona més important. Les funcions de la botiga són un espai de conscienciació, també espais per fer tallers, de creació o per fer exposicions. Vaig extreure aquest programa de necessitats. La planta és aquesta i a nivell de zonificació, doncs, com més a prop de l'entrada, més públic, per tant, molta més afluència de gent. Gràcies a vosaltres.